Creu Roja neix d'un pensament altruista per afavorir a les persones més febles. És a la batalla de Solferino, quan Henry Dunant madura la idea de prestar ajuda humanitària sense discriminació a tots els ferits de guerra. Amb aquesta idea creix la il·lusió i l'esperança d'un món millor, valors que a les Balears arriben el 26 de gener de 1874. Ara, nosaltres no l'hem conegut. Totes les coses que sabem és per mon pare, perquè mon pare, com vivia a la casa, perquè sabeu antes se vivia a la casa, Javi, o sigui, el seu avi, va ser una cosa grossa per ell, home, son descendent, el va sigar molt, que va tenir, i mon pare tenia molt bon record d'ells, i sempre mos contava coses, anècdotes, l'adorava mon pare. Creu Roja té moltes virtuts. Creu Roja com a organització, Creu Roja com a idea germinal que avui fa 150 anys que en el món està donant fruits. Un compromís solidari amb els més vulnerables que no fa cap distinció per motius de nacionalitat, ètnia, religió, condició social o ideologia, i que neix de la convicció en els nostres 7 principis fonamentals. El que demanava la societat mallorquina, menorquina i vicenca a principis del segle passat, o l'any 1874 o 75, 76 del segle XIX, eren molt diferents de les aspiracions i dels desitjos i de les ambicions de la societat que viu avui en dia. Han sabut transitar des de fa 140 anys cap aquí, adaptant-nos a el que la col·lectivitat ens ha demanat des de la vulnerabilitat. És aquesta capacitat d'adaptació que ha tingut al llarg dels darrers 140 anys a les demandes de caràcter col·lectiu que s'han presentat a les Illes Balears, pel nostre cas. La primera etapa de Creu Roja a les Balears està orientada principalment a la beneficència alimentària. De petites hem viscut la guerra, després. És molt dit, és una època nostra molt distinta. El temps de la guerra era tot. Tot ho donava. Ma mare va donar tot quan tenia. Procuràvem aliments, arròs, farina i altres aliments de primera necessitat en els grups i en els col·lectius de la nostra societat que tenien necessitat d'aquesta ajuda. No hi havia res amb això, amb una paraula. Però és que a partir de l'any 1900, Creu Roja a Balears, Mallorca, Menorca i Eivissa va oferir coses noves que no s'oferien abans del 1900, que és la beneficència sanitària. En pocs anys s'obrin una gran quantitat de dispensaris i consultoris mèdics a totes les illes. Tengo entendido los pueblos que pagaban con grano. Una vez al año, digamos, la iguala, pues era grano. Una cortera, una tal, en fin, y luego los médicos vendían el grano. La Creu Roja era la casa de Socorro. Vull dir, la casa de Socorro estava a Santa Catalina, a la plaça de Sant Eudari, aquest hospital encara no existia. La casa de Socorro, com vos dic, estava en el carrer de la fàbrica. Jo vivia en el carrer de Cotoner, que és perpendicular. I aleshores, normalment els nens havien de passar pel meu carrer, llavors se jugava a pedrada límpia, o a pedrada neta, i normalment els nens sempre passaven pel meu carrer, la mamà sonien amb un pedaç o un mocador aquí, i tots els amiguets darrere, corrent, que se n'anaven al carrer de la fàbrica, a la casa de Socorro, per curar-li la pedrada. Creu Roja fa prestacions de serveis de dispensaris gratuïtes. Dispensaris se suposen petites cures, petites intervencions ambulatòries que se donen a persones necessitades sense que hagin d'aportar una contraprestació en bombers. El 1949, en la fundació de l'hospital, l'activitat de consultoris i dispensaris de Palma es concentra a un sol edifici. L'hospital, ubicat al carrer del 31 de desembre, posa a disposició de la ciutadania 20 llits, 10 d'ells destinats únicament a la beneficència.
Yo sé, de eso ya era mayor, que estuvo buscando, mi padre buscaba y al final encontró el local donde está la Cruz Roja ahora, que la fachada es exactamente igual. I llavors va venir el president, que era un president don Gabriel Villalonga, i va venir i diu, Joan, vés amb aquell xeque que hem comprat, aquell xalet de davant que li faran clínica. I llavors el que passa és que ja vaig tenir un equip fantàstic, perquè eren estupendos. La Maria Bordoy, per exemple, com una manja de jefe, estupenda. Entonces, antiguamente había un médico y un cirujano, uno que cortaba y otro que recetaba. Porque es que, claro, no había más que uno que manejaba el cuchillo y otro que manejaba la pluma. Claro, al principio, y antes había el hechicero. El contacte amb els malalts era molt proper i molt humà, o sigui que hi havia una relació molt forta amb els malalts. No eren malalts, eren persones. Llegaron a haber casi 13 puestos de socorro y el último se inauguró en el año 1990 y estaban situados principalmente en las carreteras. Había en Menorca, había en Ibiza, en Mallorca. Vamos, estamos distribuïdos en les principals carreteres de la isla. Altres també ja feien serveis i, clar, Creu Roja primordialment va posar servei en carretera perquè no hi havia ningú que fes aquesta tasca. Un diamant, que el feren ambulants i estava 30 litros por 6 kilómetros. Se podía decir que en aquellos tiempos las ambulancias eran una camilla con ruedas. Ni siquiera tenían lo que ahora llamamos el tren o el portacamillas, que en la actualidad es muy fácil desplegar las patas y entrar en el hospital. En aquellos tiempos necesariamente tenía que ser llevada la camilla por dos personas, por dos camilleros. En los inicios no había radio, era teléfono, era a base de teléfono, entonces la Guardia Civil, que era principalmente la que manejaba las llamadas, tenía los números de teléfono de todos los puestos de socorro y entonces realizaba la llamada. En aquellos tiempos ni siquiera había una central que coordinaba el servicio. A la campana, jo diria la campana, hi havia un guàrdia i perquè no li tocava la campana me feia una repulsa grossa. No m'has de tocar la campana i era el que volia, m'entén? Despejar tota la gent. I ja quan volia dir que tocar la campana, llavors trobava una altra, però ell me deia, jo mai, vaig dir, que tengo que amalar, i no, ¿por qué toca? Ayer me tengo que tocar, ¿sabes que no? Campana que llevaba una de las primeras ambulancias de la institución. Esta campana era la que se usaba efectivamente para avisar del paso de una ambulancia. Luego posteriormente ya fue sustituida por sirenas mecánicas, un motor que movía una turbina y hacía un ruido característico, y luego ya las sirenas electrónicas. En muchas ocasiones te llamaba el médico del pueblo que tenía una mujer de parto y ordenaba el traslado. Y en nuestras ambulancias en aquellos tiempos pues nacieron bastantes niños que el parto era atendido por los socorristas, vamos, por la gente que atendía los puestos de socorro. És una resposta a una necessitat que existia fins en els anys aproximadament del 71 al 89. Cobrim 20 anys de necessitats col·lectives de socorrisme en carretera. Quan se dedica a fer una activitat, la fa i la fa el millor possible. I quan hi ha una altra institució que se fa càrrec d'això, ell se retira i se dedica a una altra cosa. Però el món no s'atura i continua canviant i el socorrisme